ser que ho deies de veritat aquella nit, que queda tot l'estiu per decidir la teva pell mullada vora el mar. Buenas. Estic mortíssima de calor, això és insuportable. Hauria d'estar estudiant perquè tinc una recu, per si no ho sabíeu. Però és que, ties, jo així no puc. Jo així no puc, amb aquestes condicions. És que hauria de ser il·legal tenir recus al puto juliol. En fi, porto potser 2 hores al sofà mirant fotos i vídeos de fa 3 anys, quan jo estava super pèl roja, que estava bastant guapa, he de dir. L'únic problema del pèl roig és que només estava guapa quan sortia de la pelo el primer mes, perquè tenia com el cabell com que semblava natural, no sé què, també em tenyia les celles, tal, molt guai. Però després, quan començava a veure's l'arrel, tal, ja fluixejava bastant. Llavors, per això vaig tornar al meu color natural, perquè ara tinc el cabell, bueno, desastre, ¿vale? Però això és la calor i... En fi, però sí, la veritat és que requeria molt manteniment i jo no em podia permetre anar a la pelo cada mes. Llavors, pues mira, tornem al color natural i ja està, tu. Només vinc a queixar-me i a dir que odio Barcelona i odio aquesta calor i és que m'està costant tant romantitzar tot plegat, de veritat, Eso. Benvingudes a un vídeo més al meu petit canal. És un bon principi, tu tens tot un món secret, jo el vull conèixer molt més. Com és possible que estiguem a 36 graus? Estic sortint de la feina, és insuportable. Espero molt fortament que sigui aquesta onada de calor ja, perquè si a l'agost hem d'estar així, em mato. Vas dir que ho tenies clar, Que morena, tia. però ara t'has destint de tot. Sí, és que clar, és el primer cop que, tipus, de l'estiu que vaig a piscina. Barra platja. Bueno, barra platja no. Sí. Molt patata. És com que l'angle fa una mica de patit. Sempre m'has Sí, estàs super morena. Perquè em dic venir. oblidant ràpid quan es fa de nit. No me'n recordava ja d'aquesta cançó, Crec que tinc una especialitat en caure els teus paranys. Tu tens tot un món secret, jo el vull conèixer molt més. No t'amaguis tant de mi, no sé quant temps seguiré aquí. Estem a casa de l'àvia de la Tani, té piscina, increïble. Mireu les vistes. Un dia qualsevol d'agost. Estic a casa l'Aina com cada finde. Saps què? Avui he penjat el meu primer Substack, article al Substack. What the fuck is that? Bueno, és que... Mi amor, et falta... Això de segur que... Et falta ser... Jo sé que el problema és que a mi em falta cultura, serà això. Exacte, et falta ser superalternativa. Jo tinc Substack i cada matí... No ho sé, és molt Cada fàcil matí, explicar. anant cap a la feina, llegeixo Substack. Substack és una xarxa social tipus Twitter. Ah, t'estàs gravant? Sí. És una xarxa social tipus Twitter, però de gent pues, una mica culta. Llavors la gent penja com els seus articles, les seves opinions... Pues no tant informar-me de la vida, ¿vale? I avui he penjat el meu primer d'esto a Substack. I m'encanta Substack i el llegeixo cada matí i em sento com una iaia llegint el diari cada matí. En comptes d'entrar a Instagram. Que després de llegir Substack entro a Instagram, però bueno, saps? Així com que treballo al meu coco. És superalternativa, tia. L'Aina és superaddicta al TikTok i al mòbil i a tot. Gràcies, Adela. No, és veritat. És el que hi ha, és el que hi ha, és el que hi ha. No és veritat. I ara mirarem el partit d'Espanya, que encara no sé si
vaig a favor o en contra d'Espanya? Jo vaig a favor. Jo crec que vaig en contra, o hauria d'anar en contra, però em surt celebrar els gols. Jo et diré una cosa, ¿vale? Ja És una... la meva explicació. Va, espera, explica'ls ja el teu Jo vaig a fer la meva explicació. Llavors, per què vaig amb Espanya? Perquè l'equip està format en el 50% per jugadors del Barça. Que Ja, si però hi és hagués que- una selecció de Catalunya, jo aniria amb la selecció de Catalunya, efectivament. Però com no existeix, i el més proper a una selecció de Catalunya és que hi ha 25 jugadors a la selecció espanyola i dels 25, 20 són catalans, perquè tenim una quantitat de jugadors catalans en la plantilla, col·lega, acollonant. La meva explicació és que hi ha molt jugador del Barça, i per tant, jo vaig amb els jugadors del Barça. No em sembla... O sigui, com que sí, jo també, però no em sembla com suficientment justificat a l'anar amb Et diré una Espanya. cosa, que Espanya És el que guanyi- Espanya representa, saps? Que Perquè al Espanya final guanyi tot un és mundial, política, tot és evidentment. política. Que Espanya guanyi un mundial no em canviarà la vida. O sigui, la meva vida continuarà No, exactament clar, igual. la teva era de tothom. Vull dir, tot. Però, conyo, ja que amb el Barça no guanyem una puta Champions ni que ho intentem, perquè no hi ha manera, que sí que la Supercopa està molt bé, la Lliga està molt bé, la Copa del Rei està molt bé, però així un trofeu de tantes dimensions fa molt que no el guanyem. Doncs és el més a prop que estaré de guanyar una Champions. I ja l'any que ve el Barça guanyarà la Champions i me la pararà el Mundial i no passa res. Però també és, per exemple, perquè el Lamine Yamal li cauen moltes crítiques i si guanya el Mundial doncs també com a mínim es xaparà una mica aquest discurs. Jo ja us informaré quan m'avorreixi del partit i decideixi pirar-me. Bueno, és que et tires en els partits del Barça, tampoc és que... Sí, no, jo no... Bueno, jo el futbol una miqueta està bé, però tampoc massa. I estic pensant què fer-me per sopar, que hi ha gazpacho, l'Aina s'està fent el seu propi sopar perquè no ha pensat en mi, o sigui, ja... Gilipolles! El romanticisme en aquesta relació ja no existeix. Gilipolles, perquè t'he explicat 25 vegades que era el meu sopar d'ahir, que em va sobrar i per tant estic reutilitzant avui, perquè soc una tia superestalviadora. Bueno, total, que tinc gazpacho. Llavors, no tinc més gana perquè abans hem menjat unes patates i clar, i ara ja no tinc gana. Us anirem informant. Ha guanyat Espanya. L'Aina està molt contenta. molt és una exageració, estic contenta. Està contenta. A mi, Estic contenta, M'és igual. m'interessa saber és qui ha guanyat el millor jugador del partit, perquè com no l'hagi guanyat l'Olmo, em sembla un robo. bueno, això. No m'agrada que hagi guanyat Espanya perquè tots els fatges estaran supercontents i sortiran al carrer i tal, quina mandra. Però bueno, m'alegro per als jugadors del Barça i perquè el Covarsí, a l'últim gol, ha sigut del Covarsí. Encara que l'hagi marcat el Merino aquest, ha sigut del Covarsí i és el millor. El Covarsí. Hòstia, acabo de tenir Nena. molta al·lèrgia de la teva tonteria. És que no sabeu el que és mirar un partit amb l'Adela. Estoy avorrida. Estoy avorrida. Juga al Cucurella, Cucurella, se come una paella, la toca el Pedro Porro, risotes. Ja està! És que Pedro Porro, com et vas a dir així? En plan, li podeu canviar el cognom a aquest home? dient. Aquest nen És li que- feien bullying al col·le. És Tot que el és rato. algú, és que és Tot el algú. rato. És que em fa molt patir, Pues eh? així és veure un partit amb la tele. Llavors, jo penso, Adela, no t'agrada el futbol, per fer això, no el miris. I em deixa a mi tranquil·la. Hi ha hagut un moment que t'he dit, sisplau, calla. Sisplau, para d'obrir la boca. Bon dia. Estic al bus anant cap a Centelles. Em passaré tot el dia a casa de ma mare estudiant. Però aquesta nit torno a Barcelona i surto. Va compensat. Faig aquest petit clip només per ensenyar-vos la tassa que em va fer la meva tieta. Espereu, us la vaig ensenyar millor. És més gran que la meva cara, però m'encanta com de mona és, com de mona és aquesta nansa enorme. No sé, ties, és moníssima. Però això, doncs, li va sortir més gran del que volíem. Llavors, doncs, bueno, va bé per quan tens molta set. O et vols fer un cafè o un te, en el meu cas, enorme. Però, ties, moníssima. Us juro que sóc incapaç d'estudiar alguna que no m'agrada gens. O sigui, no sóc incapaç, però em costa tant. Quan alguna cosa no em motiva, és que, de veritat, estic intentant estudiar
gestió financera, que és literalment un Excel amb tot ple de números. El meu pitjor malson. Lo avorrit, res té cap tipus de sentit. Jo he d'anar a una recu, mai havia anat a una recu al tercer trimestre i m'està jodiendo viva, però viva. Perquè jo ja estic com en mood vacances, o sigui, el meu cap ja no està per estudiar. Jo ja no puc més, sabeu? M'està jodiendo, és que no puc. O sigui, la meva màxima concentració és de mitja hora. A la mitja hora el meu cap ja se'n va. M'està costant moltíssim, de veritat. En fi, vaig a parar de distreure'm i a posar-me en sèrio. Tio, sembla que estigui despullada perquè porto el top aquest, que és moníssim, del Pull&Bear. Però clar, no? Si faig així... Bueno, que vaig vestida, ¿vale? I he acabat el dia d'estudi, ara torno a baixar a Barcelona, he quedat amb les meves amigues i sortirem de festa, que crec que ara mateix no hi ha res que em vingui més de gust que sortir de festa una mica, tal, risotades amb les meves amigues. I ja demà, pues, una mica més d'estudi i tal. No gaire, perquè estaré de ressaca, però bueno, s'intentarà. Tot i que tingui una recu i un examen i tot, estic sorprenentment feliç. Que me voy de fiesta. Em recorda la típica guarrada que tu feies als teus pares, que es deies: mira que t'he preparat. Suspens en plan, que bo! Què? No. Bueno, vinc a despedir aquest petit vlog. Ahir m'ho vaig passar superbé de festa. Avui m'he aixecat absolutament morta i no he fet res en tot el dia. És el que toca quan surts de festa, hipoteques un dia de la teva vida, el dia següent. Però, bueno, chill, val la pena. I això, gràcies per veure aquest petit vídeo. Per arribar fins aquí em podeu seguir per Instagram i subscriviu-vos al canal. Adeu!